just que ahir vostè mateix i el senyor Guillermo Barber es van reunir amb presidents d'escales del Pas Sant Pere, van vostès estar parlant amb ells del projecte i d'algunes de les qüestions, he pogut escoltar, els van informar vostès que sembla ser que d'ací 2 mesos s'iniciaran les obres, però clar, això a mi em dona a entendre que vostès ja tenen algun projecte tancat, perquè si no, no entenc com en 2 mesos es poden iniciar les obres. Clar, el senyor Abad ens va prometre als grups de l'oposició, i així ho va dir en reiterades ocasions, que quan estigués el projecte acabat d'enllestir ens el passaria perquè poguérem també contrastar-lo i poguérem veure-lo. Ens al·lucina veure que vostès convoquen una reunió amb els presidents d'escales, no són convocats com a membres d'esta corporació, bé, vostès facin el que vulguin, nosaltres ens interessa parlar d'aquest projecte, no és que no estem convocats, és que tampoc tenim coneixement de cap tipus de projecte i per tant, si vostès ja donen plaços i terminis, jo li faria un prec i una qüestió. La qüestió és si està el projecte definitiu ja i el prec seria que si és així, fer el favor vostè de que quan ens diu que ens passa la documentació, ens la passa i no ens passen les raons i després ens hagin d'enterar per mitjans de comunicació o per terceres persones de que hi ha coses, això. I ho agrairia. Gràcies. Bueno, nosaltres estem elaborant el projecte, hem fet modificacions en les diferents reunions que s'ha fet. Em repetís que és la primera vegada en la història d'aquesta ciutat que fa tantes reunions per fer un parc, no fet mai. Ja no sé si s'ha fet algun parc de fa molts anys, però bueno, modificat. Però el que s'ha fet és del govern que s'ha reunit la gent i el que fem ahir és agarrar als presidents d'escala que voltegen el parc, que pensem que són les persones relacionades, i allí mateix es van elegir 5 persones que junten el tècnic i el president del barri de Roda Ciutadella, decidiran al final del projecte les modificacions que van innovar 5 veïns, un tècnic i un polític. La proporció està bé per als veïns, a més els 5 veïns que van molestar. Ningú va dir que entrarà este o l'altre, simplement que allí que vam proposar, i ahir anem a elaborar el projecte. I el projecte, quan estigui acabat, ens el mostrarem, perquè el faran és que realment estan al voltant del parc, que són els que més el coneixen i que més viuen en ell. I en aquest projecte l'entregarem i el tirarem endavant. Pensem que més democràtic impossible. Jo li pregaria, si té bé, que pogués participar també en els dies de l'oposició. Quan estigui el projecte fet, entonces a la redacció no. Vostè metge si vol fer una modificació la pot fer. Afegim únicament un punt, que això serà degudament, que convocarem una junta de districte en breu, on com a membres de la junta de districte serem informats tant de la reunió d'ahir com dels avanços del projecte que han triat els veïns. Però en breu convocarem una junta de districte pregunta al regidor d'urbanisme que se portarà a la comissió local. Com veu, hi ha 1000 fórmules per fer el Sant Pere i totes elles democràtiques i totes elles en els veïns, que són al final els que interessen. Ja que si no el deixa participar a nosaltres, que poca de Vostè també, quan els veïns diguen més o menys i el projecte vaig farà vostè una comissió, tindrà la junta, tindrà tot per a poder decidir. Ja ha tingut vostè 3 reunions en aquest tema. Vull dir-li que vostè estigui tranquil·la que en aquest tema estarà vostè informat i els veïns al final faran els que creguen els veïns que creuen que deuen fer i hi haurà un tècnic que informarà i entre tots farem un projecte i traurem aquest parc que està a la veritat que dona pena. Em preguntes, jo fa molt. Sí.